Aplicacions, Pipo. Aviam, tu ets de bricolatge o no? T'agrada el bricolatge? Briquer? No? Briquer? No fas res? No només sóc un negat, sinó que sóc anti. El Marc? No, jo els dissabtes al matí que sento el veí amb un taladro al costat, al Tribunal de l'Haia l'enviaria, el punyetero veí. No teniu la típica caixa d'eines que tothom Ni tornavís, no tinc ni tornavís. Però jo tinc una caixa d'eines. Que tens allà. Exactament com el primer dia, que és com me la van regalar. Ja està tota sencera. Feliz dia del padre. De tant en tant me la miro i la feina que tinc per saber com s'obre. Déu-nos en guard. Prohibit hauria de ser el bricolatge. O sigui, no conec la diferència entre clau anglesa i tornavís. Hosti, bé, és igual, apartem el bricolatge. Anem a una cosa més fàcil. Algú de vosaltres ha pintat alguna cosa a casa algun dia? Sí, una paret, una porta, una fusteta... No, jo et puc explicar una experiència. Jo vaig estar rascant, de debò, durant tot un estiu, una porta doble de fusta d'aquestes històriques, per treure-li tota la pintura acumulada i tal, i després d'haver-ho rascat tot i haver-ho buidat tot i tal, ja no vaig tenir esma ni de pintar-la. Quan jo havia fet tota la feinada... No. Jo he pintat. Què pintes? No pinto gaire, Pinta poc. Però que hi ha una PP que pinta. De tant en tant agafa un pinzellet en blanc d'Espanya i ho posa entre les rajoles de València. Espanya. Bé, doncs el tema és... No diràs que no estic introduït en el tema aquest. Estàs molt introduït. Blanc d'Espanya, no? Hi ha gent que quan té una miqueta de temps lliure, no passa molt, però hi ha gent que li passa. Per exemple, arriba a l'estiu i diuen, escolta, he de pintar aquella paret que fa la tira que l'hauria d'haver pintat o que ja no té A l'estiu no ho recomano. A mi em passa. Quan arriba aquesta època que dius, ara tindré una mica de temps, els primers dies els dedico a arreglar cosetes de pintura i aquestes coses. Ets manetes? No, no són gaire manetes, però pots venir a casa tranquil·lament sabent-ho, eh? Jo busco algú que m'ho arregli. Si fas un bon dinar, jo puc pintar una estona. I jo et preparo el dinar exquisit mentre tu fas la reparació. Perfecte. Però el tema és que moltes vegades, imaginem que jo vull pintar, tinc una paret, podria passar, com la jaqueta de la Magda, amb aquest color així que només una dona pot definir, que seria blau per un home i amb una dona li trobaria matisos. Però si jo me'n vaig... No? Definició. Home, com és aquest color? És un blau... És un blau verd. Blau verd. Blau verd. Blau verd? Sí. Ui. Els costa els homes, veure això del blau verd? Engegarem un debat com aquell del Facebook de la jaqueta. No t'hi posis. Imaginem que jo vull definir-li això al senyor del supermercat de les pintures, ja tothom té noms al cap, on vas a buscar la pintura, i li dic, mira, és un blau. Però quin blau? Doncs aquest blau. No, però més clar és molt difícil. Jo havia arribat a portar un tros de paret, d'aquesta quan salta una mica, que dius, mira, la porto amb un plastiquet, però clar, està gastat i no hi ha manera de fer res. Doncs bé, hi ha una pintura. Vosaltres sabeu que hi ha una cosa que se'n diu Pantone. Coneixeu el Pantone o el RAL? No. És que avui costarà molt, això. Un mostrari de colors, no? Per què no canvies d'aplicació per una altra més simple? No, que aquesta està molt bé. Una cosa universal. Anem ràpid. Hi ha una cosa que són les paletes de colors. I aquestes se'ls diu Pantones o el RAL. Doncs bé, hi ha una aplicació, aquesta que ara veieu en pantalla és My Pantone, aquesta és de pagament, és, diguéssim, l'aplicació oficial de Pantone, on hi ha tota la gamma de colors i que els pots agafar tots un a un i veure... Jo, per exemple, aquesta tarda estava jugant amb tota la quantitat i varietat de colors que hi ha. No només això, perquè podia fer més coses. Podia agafar amb aquests colors, veure'n un en particular, seleccionar-lo, comparar-ho amb la paret, etc. I no només això, podria fer una foto de la camisa, de la jaqueta de la Magda i dir, escolta, vull aquest to exacte. Aquesta, el problema és que és de pagament, i aquesta és una aplicació que, si us hi dediqueu, està molt bé. Però si voleu resoldre un problema ràpid, jo us en recomano una altra que es diu Color Picker. És una aplicació molt ràpida, molt senzilla, i ara us ensenyaré com funciona, que és aquesta que veieu en pantalla. Jo li dono a la càmera, ara, per exemple, enfocaré a la Magda. Magda, t'enfoco una miqueta, ara ho veuràs. Esplèndida, Magda, no et moguis. La posició és ja total... Aleshores, jo ara agafo aquesta fotografia i dic, perfecte, bé, m'ha sortit moguda perquè la Magda imposa, i me'n vaig aquí, per exemple, a la jaqueta. Si pico aquí em diu que és un gris àgata. Estan molt equivocats. Gris àgata. I el RAL és 7038. Per tant, amb això ja tinc una certa, diguéssim, bé, una certa informació de quin color hauria de... Entenc que el RAL és el codi del color amb número, no? Efectivament. Amb el Pantone també es fa servir, però el RAL ho fan servir, crec recordar que és per pintures exteriors i aquestes coses. Dit això, com el Josep no pintarà, passem d'aplicació. En vols una... Clar, és que ara anava a fer-te'n una... No. No, anirem a una altra perquè si vaig a la ginecològica tampoc et deixaré jugar. Anem amb una altra. A la ginecològica tens una mica difícil. Per això ho dic. Més que amb el bricolatge, fixa't què et dic. Sí, segurament. Fa unes setmanes vaig rebre un e-mail a través de LinkedIn, d'una plataforma, d'una xarxa social, que era d'una noia que ens deia que li agradava el programa, que ens veia i aquestes coses, i que aprofitava
per fer una consulta. I el que ella demanava era una eina, una aplicació, per gestionar les despeses d'un equip, perquè ella treballa en un equip de 8 persones i necessita algun tipus d'aplicació que els directius puguin portar a sobre per escanejar els tiquets de les despeses, un viatge de feina, etc. Cosa que, si no es fa, o una mica, si no trobes una aplicació, el que acaba passant és que et ve una persona, un de les persones de l'equip, amb 80 tiquets d'un viatge i... no saps què fem tot allò, ho has d'organitzar, n'ha perdut un, etc. Doncs bé, hi ha una aplicació que és aquesta, es diu Concur, que és una aplicació professional. Avui he portat aquesta perquè és molt professional i perquè ho demanava aquesta espectadora, però a més perquè molta gent, potser que estigui a casa, formaran part d'un equip o seran empresaris que voldran saber com gestionar-ho. Aquesta la fan servir empreses importants i, a més, pots, per exemple, fer fotografies dels tiquets del dia, de les despeses, et diu tot el que hagis gastat i ho pots reportar al moment al teu cap. És a dir, és com si el teu cap anés rebent tota aquesta informació quan tu ja fas la fotografia. Per tant, quan tu arribes no has de fer res, aquella persona ja té la suma de tot, té la informació agafada, és una aplicació molt còmoda. I ara sí, si vols, acabem la ginecològica. Es diu Higino. És una aplicació... Higino. Higino. Ja, d'Higino. D'Higino. No, aquesta no és d'Higino, aquesta és d'Higino. Ja, no, que és ja, però vull dir que... No, però no és d'Higino, no té interès. No. Bé, donarà una mica d'informació a Higina, però no va per aquí. No va per aquí. Aquesta aplicació la crea... No té a veure amb el mètode. La crea un italià? No. Té alguna cosa, però no. La crea un italià i des de fa 7 mesos l'aplicació més descarregada a Itàlia, per damunt de qualsevol joc i per damunt de qualsevol d'aquestes apps exitoses. Ara mateix està a la 7ª a Espanya amb descàrregues i és una aplicació que bàsicament ajuda a les dones, bé, si un home vol també controlar una mica, perquè la seva dona li dona un cop de mà i tu també m'ajudes, pot controlar, doncs, el cicle de la seva dona, la menstruació, ella pot saber els dies més fèrtils, els menys, en aquesta part sí que hi hauria la part més ugina, diguéssim, però a banda d'això pot, o l'ensenya a notificar si té alguna anomalia, si nota alguna cosa, a fer-se un tacte si ella creu que hi ha alguna cosa, i no només això, sinó que a Itàlia, per exemple, està connectada amb una borsa de 94 ginecòlegs que donen consells per, doncs... Deu ser casual, no?, que en aquesta època de l'any prèvia a les vacances sigui la més descarregada. Quantes criatures no neixen 9 mesos després de les vacances? Home, aquesta fa 7 mesos que a Itàlia tenen descarregada i que deuen estar entretinguts allà. Com la independència, d'aquí 2 mesos veurem exactament el resultat. Com la independència, Com la independència, doncs aquesta és la pregunta del dia, a partir de la proposta que avui ha transcendit a través d'Oriol Junqueras, que es podria declarar la independència al supòsit que guanyés la llista unitària sobiranista el 27 de setembre en 9 mesos. Creus que n'hi ha prou amb 9 mesos per declarar la independència de Catalunya? L'audiència té pressa. 80% diu que sí.